tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Ja tenim targeta. Ja podem connectar-nos a casa i amb el món. Planificar la ruta i fer totes aquestes coses que no hem pogut fer quan estàvem a casa. Bon dia! Vaig a ensenyar-vos on hem dormit la primera nit a Suïssa. A veure què us sembla. Anem cap al castell de Chillon, un cop esmorzats. Sembla que és molt maco i que està davant del llac. Farem una postal, no l'enviarem a casa, de cada país. Esta és xula. És el llac Gènova i és el Vaporetto. I a més és un estil d'estos que t'agraden a tu. Així que farem esta. Postaleta. Café del día. Ese café de vida. Y molt bé. Puja, agafa el remuntador. Doncs me sembla que avui no dinarem, perquè hem parat aquí, que és tan maco, i estem passejant pels caminets al voltant del poble. Se'ns farà tard.
parat per a dinar, un altre pobret que hem trobat, i ara he acabat de treure ja unes verduretes i les estic saltejant. Bueno, he tirat ja la salsa d'ostres, salsa de soja, ara l'acabaré de remenar i el tindrem. I al final podrem dinar amb aquest paisatge tan maco, uns fideuets xinesos. Oh, que bons! Fins ara! Estem a Espied, davant d'un llac, ara no sabem com se diu, però és un llac molt gran. Estem dalt al castell, gaudint de la fresca, de l'aire dels jardins i esperant que es facin les 7 per anar a aparcar a un lloc per a dormir, que a partir de les 7 no és de pagament. Mentrestant, doncs això, aquí davant del llac amb molt bones vistes. Hem arribat al llac Oiximent. És una horeta i mitja caminant des de baix de Kandersteg i és molt accessible perquè també puja un telecamina. Llavors fa que pugen moltes famílies i tal. Fins i tot hi ha 2 restaurants on la gent va a dinar. Pots comprar carbó, fer-te les salxitxes, les patates, el que vulguis, no? O pujar caminant com fent altres. Està bé, és molt maco, el color de l'aigua és turquesa i realment és molt bonic. Ahir estàvem a Espied, a l'altra banda del llac Thun, allà. I des dels jardins del castell vam veure uns ferros i vam dir una passarel·la, un pont tibetà, perquè ens hem passat 2 o 3 i no hem pogut anar a cap. Vam dir, demà anirem. Vam mirar pel navegador, no havíem fet cap, havia un cobrador, 8 euros, i hem dit, sí, home. Era a les 6, i a les 6 i mitja l'hem vist al costat de la furgo que acabava el seu torn i marxava. I hem dit, cap allà! I ara ja estem a la passarel·la? Buah, brutal, brutal! Baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored? El poble està a 45 minuts a peu, però no he deixat el cotxe més avall perquè hi havia un pàrquing gratuït, amb ombra, i així puguem trobar el cotxe fresquet. I aquests 45 minuts són per esta sendera tan preciosa al mig de la vall, una vall que diu que hi ha 72 cascades o salts d'aigua. No crec que n'hi hagi tants perquè està una mica sec, però sabeu que és impressionant i ara ho veurem. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. Unes escales superempinades porten fins a este túnel. Se suposa que el braç està a la base de la cascada.
xulo, però quasi no baixa aigua. You'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there, but if I lay down and I'm Iris Lauterbrunnen inicia en ruta cap a Grimsel Pass, un pas de muntanya a 2160, que em penso que ens gelarem de fred esta nit. Això és el que dic jo. Ja estem arribant, el passatge és una passada. Estem dalt de tot. Grimsel Pass, a 2160. Aquest estiu està sent bastant fresquet. Aquí dalt és lloc de marmotes, perquè es veu que viuen entre 900 metres i 3.000 d'alçada. Vaig a veure si en veiem. Per passar la nit hem triat un poblet baix del Grimsel Pass, que és superantic, les edificacions són superantigues. Els graners, les escales, les finestres... Avui anem cap al Furka Pass, està dalt de les muntanyes aquí mateix. És un altre mític pas de muntanya i és molt famós i conegut, sobretot pels que van amb moto i amb Porsches i així, que els agrada agafar tantes curves, perquè va rodar-se un tros de les escenes de James Bond, Goldfinger, amb l'Hotel Belvedere i el glaciar Ron davant. El glaciar ja segurament poqueta cosa en quedarà, a veure si veiem alguna miqueta, però la idea és que hi havia una gran llengua de glaç que baixava fins baix. I després seguirem cap al llac Lucerna i avui sense plans, només anar avançant cap al següent punt de destí, que està una mica lluny, a veure què tal va el dia. Adeu! Hola, guapo! Hola! Hola! Que guapo! Al final has vingut a veure'm, eh? Cada dia has marxat. Però quina passada! Hola! Hola! Ui! Hola! Però si avui veniu tots? Ui, però si avui veniu tots? Hola! Tu me fas por, que ets molt gran. I tu? Mira que Mira el petitet. Hola, petitet.
Estem davant del Ron Glaciar. Una autèntica meravella, però una autèntica pena. Aquí baix es veu la cova de gel, que s'entrava i tenia 150 metres, podies veure la cova, i ara tot és un xarco d'aigua. Finalment decidim anar a Lucerna, que serà la primera ciutat que visitarem. I crec que l'hem encertat. Estem mirant on no ens assentarem a dinar. Una sopa d'all, 11 euros. Lucerna ens està agradant. És una ciutat oberta que dona al llac, també al riu on està el pont medieval, que és una passada. I el seu casc antic és molt ric amb edificis històrics de la Renaixença, medievals, molt tranquil, i a mi m'ha recordat una mica Donosti, així molt exquisita, molt elegant. I ara anem a veure el lleó de Lucerna, símbol de la ciutat. Hola. Estem al final ja del viatge a Suïssa, ja ens queda molt poc. Estem a uns 45 quilòmetres d'Àustria i una mica més d'Alemanya. I no res, hem de dir que ens ha encantat el país. Els paisatges són impressionants, la seguretat també. Encantats, molt contents d'haver vingut. Teníem molts dubtes pel tema econòmic, és un país molt car realment, no hem pogut anar, no ens hem pogut pagar ni una cervesa ni un cafè tan sols. Però bueno, ha compensat, vull dir, ha valgut la pena venir, no estem gens arrepentits, al contrari, ens haguéssim arrepentit de no fer-ho. Ara ens toca decidir si anem cap a Àustria o anem cap a Alemanya o què fem. Però bueno, ja ho sabem en els propers dies. Ciao!